L'Ajuntament de Barcelona va fer entrar en un concurs un conjunt de projectes sota el nom Obrir 16 portes a Collserola. El teixit veïnal de Nou Barris, junt a entitats ecologistes i equips tècnics, denuncien aquesta reivindicació de baixar Collserola a la ciutat. S'ha seguit un màrqueting verd buit de contingut, oblidant la denominació de l'entorn com a parc natural. L'Ajuntament de Barcelona va obrir un concurs tècnic per obrir 16 portes que uneixin el parc de Collserola amb la ciutat, sense comptar amb l'aprovació del teixit veïnal que envolta el parc. A les portes es parla de posar-hi un pàrquing, es parla d'alguns vials, es parla d'acabar i asfaltar la carretera de les Aigües, es parla de posar un telefèric entre la plaça de Llucmajor, o sigui, perdó, entre el passeig de Valldaura i la Carena, a la zona de Canyelles, que no hi viu absolutament ningú. Per tant, és una idea purament turística, no té un altre sentit. I tot això s'esbossa o es suggereix en les bases del projecte. Des de Nou Barris, on estarien ubicades 5 de les en principi 16 portes, s'han presentat dos projectes al concurs per intentar reparar la destrossa que l'Ajuntament provocaria socioecològicament parlant al parc.